Movem Tortosa vol convertir els antics terrenys de Renfe en un gran pulmó verd de la ciutat que dona continuïtat al Parc Municipal Teodor González i que connecta amb el riu. No només això, els 22.000 metres quadrats de superfície també vol incorporar espais d'oci i restauració, així com aparcaments gratuïts on ara s'hi troben els magatzems de l'antiga estació. En qüestió també de mobilitat, Movem Tortosa promet que si és la llista més votada, eliminarà la zona blava de l'Avinguda Generalitat, el carrer Rosselló i el barri de Ferreries el dissabte per la tarda, apostant per crear més zones verdes d'aparcament per als veïns. I dintre el que li volem construir és un aparcament soterrat que doni solució al problema d'estacionament que té el centre de la nostra ciutat i a la part de dalt, més enllà d'una gran zona verda, que hi haguen petits espais dedicats a la restauració i a l'oci, però també som realistes i sabem que no es poden construir grans centres comercials com alguns estan prometent, perquè el que cal és que reforcéssim tot el comerç que en aquests moments tenim al centre.